Bona vesprada des de l'Observatori Meteorològic de Meteovalència al Centre Públic de Formació de Persones Adultes de Quart de Poblet. Esperem una jornada de dimarts de sol. Les temperatures baixaran lleugerament les mínimes, mentre que les màximes pujaran també un poc. Vents fluixos en general, predominant de cara a la vesprada els de l'oest. L'excepció tornarem a tindre-la al extrem nord-oest de la província de Castelló, on bufarà vent molt fort inclús de nord-oest a primeres hores del matí. Passeu molt bona nit.